Diu, tots aquests sobresalts... Vale, és que ara em ve una broma, saps? És el rotllo de l'autoboicoteig. Perquè estava pensant en sobresalts, les sobres... Estava pensant, algun dia podem fer les sobres completes, saps? Les sobres completes de Pau Gené, saps? Seria un bon volum. Les sobres. Sobres completes, ja tens títol. Va, ara en sèrio. Diu, tots aquests sobresalts es queden sota les pesants mantes de la memòria. Queden amagats sota l'estora, escombrats darrere d'un vel immens, mentre tu dorms. Tota aquesta collita de desesperacions i enyor, de la necessitat més dolça i del més gran tribut que es pot rebre, queda sense moure's, amagadet en la nit del que no